Al cap de poc, els tres acòlits sortiren d'un romaguer, més bruts i més molls que nosaltres, amb unes cares d'espantalls dins el crepuscle blanc. «Que s'heu canviat de direcció?», els preguntà en Robert, irònic. Com que en Jaume callava, en Quel ens contà per què havien seguit els nostres passos. «I bé, s'hem baixat durant 5 bons minuts i s'hem caigut sus d'una ruta. S'hem pensat, és la ruta de Panissars. Me, tot d'un cop veiem una plancarta. I què deia la plancarta, Jaume? Què deia la plancarta?» En Jaume, que no havia dit ni piu i ens mirava de reull, barbotejar, deia «Morellàs, 2 quilòmetres». Malgrat el fred i la por passada, esclatàrem tots a riure, mentre l'altre agafava el camí apurat com una mona. Mitja hora després arribàvem al Mas Rimbau. Era ben fosc ja i la neu s'havia parat. «Almenys són 5 hores i mitja», vaig fer observar a Lucien. «El papà i la mamà deuen passar canguelis». De fet, ells ens estaven esperant, ansiosos, darrere la porta de la terrassa. Van sortir enfadats. «Lucien, que tens pas més seny, tu, tan gros? Et vist quina hora és i el temps que fa? I no s'hem perdut, és per falta d'aquest ximplet», va respondre el meu germà, però els meus pares, adonant-se que anàvem xops de peus a cap i que estàvem tan cansats, ens van fer entrar tots a casa per assecar-nos i escalfar-nos. «Nina, prepara'ls-hi un groc», va dir el pare a la meva mare. «Això els hi farà bé». En sentir aquestes paraules, els ulls d'en Daniel es pornegen de jubilació interior. Em demana en veu baixa: «Tu, què hi posa la teva mare dins el groc?» «Ja ho veuràs. Hi ha rom i llimona». Fa com si es llepés els morros i s'aixuga de pressa amb la tovallola que li han donat. Estem tots asseguts entorn de la taula del menjador quan la mare ens porta la beguda fumejant. «I la cabra d'or?», demana el meu pare. «És un conte de la Picó, això», respon el meu germà amb disgust. Els altres ja xerrupen en delícia quan en Daniel em bufa cau d'orella. «N'et segur que és un groc, això?» «Sí, home, si t'ho dic». Em mira de reull, sospitós, i fa: «I d'on? Explica-me per què és ben marrón». Els teulats del fortí ja no porten mainada. Han caigut sense fressa dins el corrent dels anys i Panissars també s'ha tornat calç i runa. Allà tot és silenci, tranquil·litat, record. Mentrestant, bull al poble un eixam de turistes, d'esguard indiferent i de boques obertes, a punt d'anar a veure-se a les fonts del Ricard. La mainada d'avui té el 10 Televisió per alegrar els dimecres i devorar el seu temps. I els joves del Portús pugen al fortí per fer motocross. Com s'estremeixen d'indignació i de dolor aquells pins vells de la Solana. I els companys dels 50, qui han esdevingut? Alguns se n'han anat amb ressò de campanes a escaladar parets dins els castells del cel. En Daniel s'ha perdut en boires d'Aquitània, en Jordi cap al nord, en Josep cap a l'oest. En Quel, en Jaume, Lucien viuen desarrelats en ciutats ben llunyanes, aïllats del país. Es recorden, pot ser. Els qui no han marxat, qui els reconeixeria? Han posat molta panxa, molta raó, molt seny, i s'han encarrilat en vies ben segures: el comerç, el dòlar, la pesseta i el franc. Potser no arribarien a dalt de la pujada. Quants d'acords s'han tancat, quants esprits es recorden? Com s'ha anat encongint l'ombra del meu castell? Aquells camins que havíem fet tantes vegades junts per entre els ciures retorçats, els argelacs i les estepes, quan l'alba dona una pinzellada blava a les salines i el sol negent vesteix de rosa el Canigó, quan Sant Cristau i Sant Pere, com dos gegants obscurs, comencen de reviure el cant dels ocells matiners. Aquells camins els faria tot sol si no quedés en Robert. Quan, de vegades, el fusell a l'esquena i els gossos al davant, ascendim l'aspre turó fins al peu del baluar, mentre la tramuntana, que ens cingla la cara, plora per les troneres, les finestres trencades i els patis deserts. Llavors, si parem bé l'orella, els planys de la ventada
es transformen darrere l'espessa muralla en una remor de riures i de crits, i la nostra infància ens ve a picar a la porta del cor. Te recordes? Llavors l'ombra del meu castell s'eixampla fins a l'horitzó.